Quins reptes planteja la crisi del coronavirus a la societat i l'economia? Resulta agosarat fer qualsevol mena de plantejament sobre les conseqüències de la Covid-19. Malgrat tot, des de la màxima prudència, volia fer alguna petita valoració sobre els aspectes econòmics i socials. Des del punt de vista econòmic, les informacions que estan sortint els darrers dies pronostiquen per a Espanya l'escenari d'una forta caiguda del PIB, un gran increment del dèficit públic, una taxa d'atur que arribaria al 20% i un deute públic que superaria el 115% del PIB. De tota manera, aquest nivell de deute públic l'any 2020 continuaria sent inferior al de França, Itàlia, Portugal o els Estats Units. La clau és si aquest nivell de deute és sostenible en el temps i això requerirà una combinació de factors com són la taxa de creixement, el tipus d'interès i el superàvit primari. Com afirmen els professors Duran i Esteller de l'Institut d'Economia de Barcelona en un recent estudi, no sembla que hi hagi un perill de sostenibilitat del deute públic sempre que la recuperació sigui ràpida i en això totes les previsions per l'any 2021 són francament optimistes. CaixaBank Research és de la mateixa opinió i afegeix que tanmateix l'entorn és molt exigent i situa el Banc Central Europeu en una posició cabdal. Qualsevol tensió de les condicions financeres i el corresponent augment del cost del deute podrien posar en qüestió el marge de tota aquesta maniobra pel govern. No oblidem que la prima de risc espanyola ha passat dels 67 punts bàsics a 1 de gener, arribant a 140 aquest mes de maig. Però per l'anàlisi d'aquesta crisi s'han de prendre en consideració dues variables més a part de les econòmiques. Una té a veure amb la incertesa. Fins que no tinguem un medicament que redueixi la càrrega viral, alleugeri els efectes o prevegui la seva aparició, no podem pensar en tornar a la nostra normalitat. La vacuna serà determinant, però encara estem lluny d'aconseguir-la. L'altra variable és la por, que provoca, per una banda, l'ansietat pel risc d'emmalaltir i, per una altra, l'angoixa que ha provocat que els ciutadans s'hagin dirigit fortament cap a una preferència per governs tecnocràtics i amb un lideratge fort, disposats en alguns casos a interposar la protecció contra el virus per davant de llibertats i representacions ideològiques individuals. Un estudi del grup de recerca IPER, vinculat a la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona, conclou que el canvi precoç de preferències podria oferir una oportunitat per a canvis en les polítiques, que després podrien portar a algunes democràcies cap a un nou equilibri polític de més centralització, així com una vigilància més invasiva de la població. La Covid-19 està posant a prova tres estructures bàsiques. Primer, els sistemes de salut pública. En l'àmbit de salut pública s'ha de desenvolupar un major paper per assegurar els serveis sanitaris i socials amb una economia equilibrada. Segon, el paper de les administracions públiques. Les ajudes directes aplicades per l'estat espanyol representen l'1,1% del PIB, mentre que a França ha estat del 2,4%, al Regne Unit del 4,5% i a Alemanya del 10,1%. Només a Itàlia ha estat inferior amb un 0,9% a l'espanyol. Per tant, ens queda encara un llarg camí per recórrer. Des del punt de vista fiscal, l'administració tributària espanyola i la catalana han demostrat un nivell d'eficiència molt per sobre d'altres administracions, com per exemple la de justícia. Però convé deixar clar una cosa, les agències tributàries no legislen, sinó que apliquen les normes. És per això que davant de mesures més expansives que fomentessin una major liquiditat, l'agència tributària és qui estaria en la millor disposició que ningú per actuar amb agilitat i coneixement dels estats comptables de cada empresa o autònom per a realitzar transferències directes amb el mínim de dilació. Però aquestes agències tributàries també haurien d'aplicar mecanismes més eficients de prevenció i reducció del frau fiscal i l'economia submergida. Si algun dia hem de tornar total o parcialment els ajuts que pugui rebre l'economia espanyola, només es podrà fer via impostos i per fer-los créixer només hi ha dues solucions: augmentar-los o crear-los de nous, o bé per la via de l'eficiència en la seva gestió, aprofundint amb eines com el Tax Gap. I el tercer és el rol de la Unió Europea. Sembla que els darrers moviments volen anar flexibilitzant l'aixeta financera.
Els ministres de Finances de la Unió Europea van acordar el passat dia 8 de maig els últims detalls per l'activació d'una línia de crèdit del Mecanisme Europeu d'Estabilitat sense homes de negre. Tot i això, Europa té encallat el fons de reconstrucció d'1,5 bilions d'euros en crèdits i transferències. Per França, Itàlia i Espanya, la fórmula de l'helicòpter money o el dividend social probablement seria la millor solució a aquesta crisi de liquiditat, una alternativa que no consisteix ni en apujar els impostos ni en elevar el deute públic i formulada en termes de diners a fons perdut. Però per ara, alguns països de la Unió Europea no estan per la labor de donar-los un cop de mà, però estic convençut que no trigaran gaire en adonar-se'n que aquest ajut els hi comportarà avantatges econòmics directes a mig i llarg termini. Deixar a la pobresa a països que sumen gairebé 175 milions d'habitants, un 35% de la població de la Unió, no seria bo per les empreses alemanyes, sueques o finlandeses. Però s'haurà d'anar molt en compte de no acabar socialitzant les pèrdues i privatitzant els beneficis. No pot ser que quan les coses van bé, alguns s'omplin les butxaques i quan van malament cridin al papà estat per a que els tregui les castanyes del foc. Vivim en un país de picaresques i alguns en voldran treure profit. Les administracions hauran d'estar molt alertes amb tots aquells que vulguin aprofitar-se'n i, per tant, sancionar-los durament. Tanmateix, crec que ens en sortirem més de pressa del que ens pensem. La necessitat de renéixer i l'esperança ens llançaran a la reconstrucció. Salut i feina i cuideu-vos molt.